ha sorprès realment aquesta segona interpretació, que no és gens habitual, del cant de la Senyera, l'himne de l'Orfeó Català, i és que s'ha volgut tornar a viure aquest moment realment tan vibrant amb l'Orfeó Català al complet i els castellers de Vilafranca que han aixecat aquests 4 pilars. Ens acomiadem ara sí, al 33, i tornem l'any que ve amb el concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català des d'aquí, des del Palau de la Música, amb aquest desig de pau i també d'optimisme, esperant i confiant en un any millor, que pot ser més just i amb més pau, més pacífic. Aquest és el nostre desig per l'any 2015.